Els metges comencen aquest dimecres la primera de les dues jornades de vaga previstes per aquesta setmana. Els sindicats han concentrat les mobilitzacions a Barcelona, on només 8.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, han participat en la manifestació que s'ha iniciat a les portes del Departament de Salut. El personal facultatiu protesta per reduir la sobrecàrrega de feina i per demanar millors condicions de treball. Està dient molt, no?, el sou, no?, que ja tenim un sou bo, sí, però és a costa de fer hores extra, de fer guàrdies. I ja no és només això, són les condicions de treball, les guàrdies, a molts puestos encara no s'estan lliurant, els residents no s'estan lliurant, i això, tot això repercuteix negativament sobre els pacients i sobre la societat. Bueno, jo soc metge de família i, clar, tenim un cupó, bueno, jo personalment, de 2.200 pacients, i clar, els horaris, sempre estem al 100%, afegits i després, bueno, tot en general, no sé, què més, les guàrdies també, les sortides de guàrdia, tot. Comparem en Europa, els salaris d'Europa, els nostres no tenen res a veure. Sindicats i govern no es posen d'acord en xifrar el seguiment de la vaga. Metges de Catalunya parla d'un 75% a Tarragona, mentre que el Departament de Salut ho deixa en el 23% pel que fa al torn de matí. Les dues parts reprendran les negociacions divendres per evitar que les aturades es repeteixin la setmana vinent. Justament avui, en el ple del Parlament, el conseller de Salut ha anunciat que convocarà els agents socials i els grups parlamentaris per tirar endavant un pacte per al Sistema Nacional de Salut. I anem als canvis en profunditat, anem als canvis estructurals. Ens assentarem conjuntament amb totes les forces polítiques i sindicals per plantejar com hem de blindar el sistema des del punt de vista de finançament, des del punt de vista de model, des del punt de vista d'abordar els verdaders reptes que té el nostre sistema de present i de futur per salvar totes aquestes mancances que venen d'anys i que jo efectivament me les he trobat en aquests primers 100 dies que estic en el govern.